Bon dia. Es pot passar? Vale, gràcies, Josefa. És diumenge i Bianca comença la seva consulta a domicili. El primer servici d'avui, curar la ferida que Josefa té a la cama i que li obliga a curar-se a diari des de fa mesos. El divendres ens envien des del centre de salut el llistat i cada dia els pacients que tenim que anar. Nosaltres venim, normalment estem entre les 11 i les 12, venim, toquem, saludem, i la veritat que fent-ho a domicili és una cosa... és més personal. No vull que m'apreti. No, a mi, tu saps que a mi no m'agrada tampoc que apretar. És còmode perquè no tens per què canviar-te ni agarrar cotxe que t'acompanyen i si... i antes que havien d'anar a Teulà, al centre de Teulà, és més còmode així. Fins ara, aquesta empresa donava servici d'infermeria al consultori d'esta localitat en caps de setmana, però l'àrea de salut de la Marina Alta va tancar les instal·lacions. La empresa cerró las puertas dado a temas administrativos que no les parecía bien que empresas externas dieron ese servicio aquí y nos vimos obligados a modificarlo y llegamos a la conclusión que mejoraríamos mucho más aún el servicio llevándolo a domicilio. Amb una població dels 8.000 habitants, entre residents i censats, la major part d'ells majors i disseminats entre el poble i les 11 urbanitzacions que té la localitat, desplaçar-se el cap de setmana cap al centre de salut de Teulada resulta una aventura. Quatre infermeres fan dissabte i diumenge la consulta porta a porta que evita desplaçaments innecessaris. No solo se garantiza la sanidad sanitaria a esta población, sino que también se mejora, ya que los pacientes no se desplazan hasta el centro de salud, sino que es la propia empresa SVS la que se desplaza y se acerca a los domicilios para atenderles y prestarle pues todas las atenciones que necesitan. Atenció a domicili que assegura l'accés sanitari a tots els veïns per igual.